Estava millor abans, sí. Ara s'ha posat un desastre tot. Ahora mi piso vale ahora 1.300 euros. Está un buen precio por la zona donde están Campastilla, el mar y todo, pero hay pisos aquí por 1.500, 1.600, es demasiado. Si no tenim una herència o tenim qualque avantatge especial, si jugam amb com juga tothom, no hi ha opcions. Bon vespre, són testimonis del drama que es troba un habitatge a preus assequibles a les Balears. Tant si es tracta d'obra nova o de segona mà, els preus no donen treva. El mateix passa amb els lloguers. En només un any s'han encarit fins a un 13%. Les dades del portal immobiliari Fotocasa del mes de maig situen Madrid i les Balears com les dues comunitats més cares, i Palma i Calvià són els municipis on més ha pujat el lloguer. Totes les places docents de Formentera seran declarades de molt difícil cobertura. Ho han acordat a la mesa tècnica d'insularitat celebrada avui a la Pitiusa Menor, presidida pel conseller d'Educació Antoni Vera. Aquesta mesura preveu resoldre un dèficit històric i compensarà els docents amb un suplement mensual de 300 euros a partir del curs que ve i de 400 a partir del curs 25-26. Artà prohibeix la construcció de noves piscines durant un any. L'Ajuntament també regularà la sembra de plantes que necessiten molt de reg. Aquestes mesures aprovades avui pretenen estalviar aigua davant la situació crítica de les reserves. Ecologistes en Acció ha inclòs dues platges d'Eivissa en la seva llista de banderes negres. Considera que Talamanca, Vila, té greus problemes de contaminació a causa del vessament d'embarcacions i també des de terra. L'altre és que hi ha la Xerraca, a Sant Joan de Labritja, per l'impacte i per la despesa d'aigua que genera l'ampliació d'un hotel de luxe. Mallorca com a escenari i l'autenticitat com a bandera. Aquesta és la declaració d'intencions del jove cineasta mallorquí Josep Alorda. Huaret, la seva darrera creació, és un curtmetratge coproduït per IB3 que s'estrenarà aquest estiu a l'Atlàntida Film Festival. I ja ha posat en marxa un nou treball, és l'Home del Call Vermell. Carlos de Salorda, caixer senyor d'aquest biani, prepara fins al mínim detall el seu paper a les festes de Sant Joan de Ciutadella. Té 22 anys i està especialment il·lusionat amb el cavall amb el qual farà l'entrada al carrer.